A les 5 de la tarda ja vàrem embarcar i una estona després, pels altaveus, ens van demanar que ens reunissin tots a recepció per la benvinguda del capità. Després de la salutació, una parella ens va fer una exhibició de tango. El nostre vaixell és de bandera xilena i per aquest motiu ens acompanya el remolcador argentí fins a arribar a aigües xilenes. Doncs han passat els anys, però el problema de fronteres encara perdura. Després de sopar, ja vam sortir a coberta per veure el famós canal de Beagle, que és una de les regions més fascinants del món. A l'endemà a primera hora vàrem estar navegant pel canal de Murray, fins a arribar a la illa de Hornos, que és l'antesala de l'Antàrtida. I després ja vàrem anar posant els anoracs i les botes d'aigua per pujar a les embarcacions pneumàtiques per fer la visita a la illa. Estar al peu del monument a l'Albatros va ser un privilegi singular, doncs des d'aquest lloc la vista és excepcional i les sensacions úniques. Al passar per davant del far, el guia ens va comentar que la persona encarregada del far fa 40 anys enrere es passava 6 mesos sense veure cap ser humà. Doncs per aquesta latitud passaven molt pocs vaixells, doncs s'estimaven més passar per l'estret de Magallanes perquè era més segur. I ara es pot dir que només hi passen els que van a l'Antàrtida i els regatistes de vela. Després de la visita a la illa de Hornos, vam tornar al vaixell a dinar. Doncs per la tarda teníem previst de visitar l'abadia de Bulaia. Havent dinat, vam anar a les lanxes pneumàtiques per anar a l'abadia de Bulaia, que va ser un lloc de major assentament de la regió de natius. Aquesta zona també és coneguda per la bellesa del paisatge i la seva vegetació patagònica. En aquesta abadia de la illa Navarino, l'any 1829, el capità i navegant Robert Fitzroy, que donava la volta al món, es va refugiar d'un temporal i va aprofitar l'estada per agafar com a hostatges a un grup d'indígenes per portar-los a Anglaterra a cristianitzar. A lo llarg del trajecte van morir tots menys 3. El més famós va ser el Jimmy Button. Lo de Button li venia per ser el preu que van pagar per ell a la tribu. Un botó de llautó. Un cop a Anglaterra es va convertir en una celebritat. Però després de viure un temps a Anglaterra, l'any 1833, aprofitant la segona expedició del Beagle, va voler tornar a Terra de Foc, de la mà del naturalista Charles Darwin,
però Jimmy Button, a la que portava un temps a la illa, va deixar de comportar-se com un europeu i va tornar a la seva vida indígena. Davant de l'abadia, a tocar de l'aigua, es troba una petita casa museu. Al llevar-nos pel matí, vam tindre la sorpresa que estava nevant i feia molt de fred. Doncs la temperatura era de sota zero. I el capità ens va dir que en cas que la mar es gelés, tindria que suspendre l'excursió. Esperem que això no succeeixi, perquè ja no la podríem recuperar. Vàrem estar navegant tot el matí i el temps no millorava, i la tripulació no estava molt optimista sobre el resultat de la nostra sortida del matí, doncs la temperatura baixava per moments i la mar cada vegada estava més gelada i amb més plaques de gel que trencàvem al nostre pas. Així que la nau va baixar la velocitat i el capità va posar proa cap a la glacera Prushchov, que és la que estava més protegida del mal temps. Havíem dit que el trobaríem a la dreta. A la dreta, nena. És a la dreta. A la dreta. Ay, que no me va. A lo llarg del recorregut vam passar per davant de la glacera Piloto, que no vam parar, doncs cada vegada la temperatura era més baixa i el pessimisme ja calava entre nosaltres. Així que amb resignació va demanar dinar, desitjant que per la tarda millorés el temps. Després de dinar, el temps ja va anar millor i la boira va escampar ràpidament i ja pels altaveus ens van cridar de que podíem anar cap a la Zodiac per anar a veure la glacera Prushchov, que va ser tota una experiència molt singular. Doncs amb un decorat antàrtic de 8 graus sota zero i amb un silenci absolut, el poder navegar pel mig del gel és una experiència inoblidable. Bueno, sonido, hierbas, pasto, lodo, pequeñas algas, lo que encuentren para construir. A l'arribar al peu de la glacera, els cormorans ens van donar la benvinguda. Són unes aus que tenen la capacitat de volar i bussejar a bastanta profunditat per aconseguir alimentar-se. Per Xile, durant molts anys, van ser una gran font econòmica d'ingressos, doncs són unes grans productores de guano, que és un fertilitzant per la terra per adobar les plantes. Un cop arribats al peu de la glacera, vam fer vídeo i fotos i ja vam tornar cap al vaixell ràpidament perquè feia molt de fred. No, este tiene poco, no está como para ponerse azul, de hecho, fíjense. La tornada al vaixell va ser impressionant, doncs a l'escampar la boira, el paisatge que es va mostrar a la vista va ser espectacular, sobretot al passar arran d'aquelles cingleres, totes cobertes de neu, a tocar de l'aigua. A l'endemà vam matinar per anar a la illa Magdalena, que és la illa dels pingüins. La illa té una gran colònia de pingüins magallànics, que emigren a l'abril i són reemplaçats per lleons marines. Després de la visita a la illa, el vaixell va posar rumb al port de Punta Arenas.
Aquí a Punta Arenas van posar fi al creuer per Cabo Hornos, Canal de Beagle i Estret de Magallanes. Al baixar del vaixell, a peu de l'escala, ja ens esperava el guia que ens tenia que portar a l'aeroport, on teníem que agafar l'avió que ens va dur a Puerto Montt. I un cop aterrats a Puerto Montt, començaríem el primer capítol de la Patagònia xilena.